La ciència està a tot arreu, però podrem trobar-la amagada dins del fantàstic món dels contes de fades? Érase una vez, la ciencia para los amantes de los cuentos ens dona la resposta i aborda conceptes científics al voltant de 10 contes populars. Així Pinocho, Caputxeta Roja, El llop feroç o Els tres porquets salten dels llibres per explicar-nos tot sobre la ciència que hi ha darrere dels contes clàssics. A través dels seus jocs interactius podrem aprendre sobre els sabors a la casa de Hansel i Gretel, descobrir com veuen els llops, ensenyar al desobedient Pinocho, construir la casa dels tres porquets i veure si resisteix el bufit del llop, o visitar una habitació en la qual creixes o encollisses. La mostra va dirigida fonamentalment a alumnes d'infantil i primària, però també a tots els joves i adults que han gaudit, que han llegit o que han contat els contes clàssics.